Bé, jo crec que alguna de les coses positives que ens ha deixat la pandèmia pot ser aquesta dualitat, aquesta hibridació, diguem, dels formats informatius, i crec que, bueno, si algo podem trobar en la pandèmia pot ser ha estat aquest tipus d'aportacions, no? Bé, per nosaltres avui és un dia important. Estem a les portes d'un nou programa, bueno, les portes, ja les portes estan obertes, d'un programa marc europeu. No sabem suficient, no sabem prou d'aquest nou programa. Aquest programa incorpora substancials canvis, potser també canvis de filosofia, però tranquils, avui està amb nosaltres una persona, jo no la coneixia fins avui personalment, però sí que m'han parlat d'ella, a part tenim en comú el de ser físics els dos. Gràcies, Marina Martínez, per estar avui amb nosaltres. Crec que el teu perfil, la teva amabilitat també, la teva vida després d'estar en una fase docent en la Universitat Catalana també, dedicada a ajudar els investigadors, aquest col·lectiu del qual tu has format part i jo crec que mai ho has abandonat, doncs t'agraïm, diguem, aquests anys, ja potser una vintena d'anys que portes ajudant-nos a obrir les portes d'Europa en un país que ho necessitava i el teu esforç i els altres companys s'ha vist compensat amb els bons resultats que a nivell de tot l'estat, especialment a nivell de Catalunya, bueno, del feedback que tenim d'aquesta relació i d'aquesta concurrència a Europa, no? Dir-vos, per tant, dir-vos unes, o dedicar unes quantes paraules a perfilar una mica a la professional, a la gran professional que avui estarà amb nosaltres, a la Marina Martínez. Ella és doctora en física, crec que ha fet la seva carrera a la Universitat de Barcelona, com a física, i s'ha doctorat en la mateixa universitat. Després ha treballat en la UPC. Això ja podem dir, bueno, a finals del segle passat, però bueno, fa 2 dies d'això. Ha estat una, quan se dedicava intensament a la recerca, ha estat una persona molt destacada en el camp de la cartografia i de les aportacions en l'Institut Geològic de Catalunya i ha estat guardonada també per moltes de les seves aportacions. Per tant, en la seva etapa com a investigadora ha excel·lit d'una manera rellevant i després, com us deia abans, ha volgut dedicar a ajudar-nos als altres investigadors també perquè puguem de manera més eficient tenir recursos per poder impulsar la recerca. Ha estat, a més, i això la persona que m'ha introduït una mica el perfil de la Martina, em diu, mira, és una gran professional i, a més, és una gran persona. Per tant, això ho vull dir perquè quan diuen això, que els papers diuen d'alguna manera el perfil professional que té la gent, però aquestes acotacions pues, normalment no estan escrites, no? Jo ho vull dir perquè és tres o quatre persones que li han dit, mira, està amb nosaltres Marina Martínez, i les tres persones m'han dit exactament el mateix. Per tant, també, i com les coses bones, així com algunes vegades, algunes que ha, doncs la gent les comenta, doncs les bones les hem de comentar i les hem de comentar també en públic. Per tant, gràcies per ser així, Marina, i per estar avui amb nosaltres. Fruit potser d'aquesta virtut que tens, nosaltres hem abusat una mica. I volem que ens ajudis pel matí i que ens ajudis en un tema més específic a la tarda, no? Per tant, també vull agrair en públic aquesta doble jornada que ens dedicaràs avui en un tema més genèric, el de matí, del horitzó Europa i després a la tarda com aquest horitzó Europa mira o apropa les seves capacitats cap a l'hidrogen i la transició energètica. Per tant,
Bueno, pues una, un gran agraïment perquè estiguis avui amb nosaltres i bueno, te proposem que te sentis una mica ja com una persona de la Rovira i Virgili i del nostre entorn. Gràcies i endavant. Moltíssimes gràcies i la veritat és que també m'agrada molt la introducció que m'has fet, no oficial. La veritat és que sempre que vinc a Tarragona pues, me sento com a casa. Ja part de, li estava comentant aquí a alguns companys de l'oficina que part de la meva família doncs, està també per aquí, per Tarragona, per Marçà, o sigui que també. I que sí, jo penso que és un dia que podem que hem aprofitat molt bé tant al matí com a la tarda i espero que sigui d'interès per tots els que assistiu i pels que no heu pogut venir, després pues, mireu el vídeo, mireu les presentacions. He preparat el material doncs com faig les classes per una mica doncs que la gent tingui material per després, per tenir referències, per poder, diguem-ne, aprofundir una mica més en aquelles parts que consideri que són més útils per la seva feina i efectivament jo crec que Catalunya té una posició realment destacada en el que és la captació de fons i en concret del programa Marc i crec que així ha de seguir. Efectivament, amb el nou programa Marc hi ha bastantes coses que han canviat. En principi deien evolution, no revolution, però la veritat és que en moltes coses sí que està resultant una revolució. I aquí, amb aquesta revolució, jo crec que hi ha aspectes que ens poden beneficiar molt, especialment doncs, aquí on estem avui a la universitat, per aquesta connexió que teniu amb l'empresa, amb el món empresarial, sobretot amb el món industrial, però també per la implicació que teniu amb la ciutat i amb el territori. Crec que és un dels punts i un dels valors afegits que es podeu realment destacar i que pot ser una bona entrada al que és l'augment de la captació d'aquest tipus de fons. La presentació d'avui, no sé si està per aquí. Sí, no? Sí, mira, està aquí. El que faig, si a cas... Ah, vale, faig compartir pantalla. És pantalla completa o com vols que faci? A veure si no veiem també els bordes. Pantalla completa, aquí. Doncs moltes gràcies a tots per seguir la sessió d'avui. La veritat és que sempre m'agrada començar amb una mica d'història d'on ve el programa Marc que tenim actualment. El programa Marc que ha començat enguany, a finals de juny d'enguany, i que la veritat és que s'esperava que hagués començat a principis d'any, però amb el retras del marc financer plurianual doncs és quan han començat aquestes primeres convocatòries. Bé, justament és una petita part dintre del que és el pressupost general de la Unió Europea, que es va començar doncs, a dissenyar ja fa el 2018. Vale? El maig del 2018, sí. Una de les coses principals amb les quals destaca aquest pressupost, hi ha diversos aspectes. Un, el centrar-se en tot el que és les necessitats del ciutadà i després també d'altres aspectes que tenen a veure amb nous programes que s'han incorporat, per exemple, el que és el pressupost de la Unió Europea, com és, per exemple, el tema de defensa. M'ha agradat posar aquestes slides perquè, en principi, el 2018 es van preparar doncs, uns 1.280 milions d'euros per bilions d'euros per aquest pressupost general de la Unió, és a dir, quant ens costaria la Unió Europea. Després es va pujar fins a uns 1.800 bilions d'euros. Això és el que es va aprovar a finals de desembre, en extremis, si us en recordeu l'any passat, en extremis. I, bueno, i es va pensar que se faria un reajust en funció de com hi hagués la situació econòmica degut a la pandèmia. Es pensava que aquest ajust es faria cap al 2023-2024, però ja s'ha fet i ja s'ha començat a fer ara. De fet, a principis d'octubre ja la comissió va proposar doncs, aquestes diferents línies de reajust en funció de com evolucionava
la recuperació econòmica a nivell europeu i ara està en discussió entre el Consell i el Parlament. Quan parlem de reajustos, és desafortunadament a la baixa. ¿Vale? En el cas del programa Marc, com explicaré més endavant, la baixa suposa que per 2022 hi haurà una disminució d'uns 300 milions d'euros aproximadament. Clar, això no es diu encara molt en públic, doncs perquè estan discussions entre el Parlament i el Consell, però s'ha d'arribar a un acord abans de final d'any, més aviat cap a final d'aquest mes. Com us deia, això, aquest reajust del pressupost de la Unió Europea suposa també un reajust, òbviament, al programa Marc. O sigui que dels 95.5 milions d'euros en preus corrents 2018 que es pensava que era l'estimació del que ens costaria el programa Marc, doncs heu de restar doncs, aquests 300 al 2022. Sí que és cert que la Comissió està fent en paral·lel a que el Consell i el Parlament discuteixin el monto total d'aquesta reducció, està fent una estimació de com distribuirà aquests retalls dintre del que és el programa Marc. Sembla que pel que és el pilar 1 d'investigadors, que és una part important del vostre business aquí a la universitat, aquesta disminució no hi serà. Bàsicament, la disminució es centrarà sobretot en el que és el pilar 2 de projectes col·laboratius, ¿vale? I amb el pilar 3 en la part de l'EIC. ¿Vale? I per què? En la part de l'EIC, realment, l'estimació que s'ha fet de pressupost és un pressupost en funció de que, com sabeu, l'EIC és una barreja de grant i loan o instrumento financiero. Aleshores, clar, la quantitat d'instrument financer no la saps fins que al final te venen les propostes o les idees d'empresa dels projectes i tot. El que fan simplement és baixar aquella estimació de diner o de venture capital o d'instrument financer que es podrà donar al final o que esperen que es donarà al final. Vale? Per tant, en valors absoluts, qui realment patirà aquesta retallada, és a dir, experimentarà aquesta retallada, és justament el pilar 2 de projectes competitius. He volgut posar aquest slide aquí perquè un del principal canvi dintre del que era el pressupost era el tema de defensa. Com heu vist, ara la Comissió Europea en les noves slides apareix Horizon Europe i al costat el programa sinèrgic de l'European Defence Fund. El Fons Europeu de Defensa té dues finestres. Una que és el desenvolupament de capacitats en les quals aquí RTOs, és a dir, organitzacions com la Universitat, Centre Tecnològic, Instituts de Recerca ho tenen més complicat perquè realment és fer entregables que funcionin al camp, in the battlefield. Però en la part de recerca hi ha moltes de les accions en la qual l'objectiu i la manera de funcionament, per exemple, les templates dels projectes, són les mateixes que en programa Marc, en Horizon Europe. És a dir, que la part de recerca surt una mica a imatge semblant al que és Horizon Europe. I moltes de les tecnologies, com posaré a la tarda com un exemple en el cas de l'hidrogen, són tecnologies que s'han heredat de la part civil i que el Programa Europeu de Defensa, en la part de recerca, el que demana és fer una customització per un client de defensa. Allí sí que jo crec que tant universitats com centres tecnològics que esteu fent els vostres desenvolupaments civils, teniu marge per participar i participar al 100% finançats. ¿Vale? Ho dic perquè també és una finestra a tenir. Òbviament, tant el que és programa Marc com programa de defensa segueix l'estratègia i els objectius de la Unió. De fet, doncs, veiem el tema del Green Deal continuarà fins a 2024 i més enllà. Tot el que és també el segon d'Economy That Works for People, doncs ara veieu que, per exemple, el tema de l'estratègia de gènere ja és obligatori a partir de l'any que ve per als coordinadors de projectes col·laboratius públics, ¿vale? I que les entitats públiques que formen part del consorci, també han d'expressar que tenen aquest pla de gènere. El tema de la digitalització és algo que continuarà, òbviament, bueno, pues situacions com aquesta la posen en evidència, no només de serveis i de productes que milloren a través de la digitalització, sinó la digitalització de tots els sectors d'activitat tant industrial com econòmica de la Unió Europea. És a dir, hi veieu que en tots els clústers, sigui la temàtica que sigui, sempre apareix una destination, és a dir, un capítol de digitalització del sector. Vale? I això continua d'aquesta manera.
el tema de la ciberseguretat, clar, perquè si estem en un entorn virtual ha de ser segur, i el tema de les skills. Aquí també la universitat jo penso que es pot beneficiar en el sentit de que totes aquestes tecnologies necessiten de professionals formats en aquestes noves tecnologies, així com de centres que donin formació a professionals que no són del sector d'ICT, però que necessiten aprendre aquestes tecnologies per fer-les funcionar en el seu dia a dia, en el seu lloc de treball. Aquí les universitats poden tenir, jo crec que com focus de coneixement, poden tenir aquesta altra part de clients que fins ara no són els estudiants de la universitat. Bueno, aquí simplement pues, que veieu que sí que continuarà el fet de que la majoria de línies de financiació aniran sempre en línia amb el que és el Green Deal. Després, en segon ordre d'importància, pues, tant la digitalització i tot el tema d'impacte econòmic estarà en línia o seran la principal prioritat de totes les temàtiques i les convocatòries que surtin almenys pel que fa amb aquesta primera part d'Horizon Europe fins al 2024. L'any passat, doncs, en l'explicació de com s'havien distribuït el pressupost dintre del que era el programa MAR, doncs, es feia especial èmfasi en tot el que era, per exemple, el Cluster 4, en el qual doncs, hi havia aquell coupling entre medi ambient, mobilitat, energia, però també el clúster de salut, òbviament per la situació en la que ens trobem. La situació econòmica també el que ens porta és a voler fer un esforç, per exemple, en tot el que és el suport a l'entrepreneurship. Aquí la universitat també pot tenir un paper important. I a nivell del programa MAR, doncs, per exemple, en l'European Innovation Council ha estat una de les coses o una de les eines que va a favor d'aquesta estratègia. No? A principi d'enguany, del 2021, quan es va establir quines eren les dotacions del Next Generation EU, és a dir, de l'eina de recuperació econòmica de forma excepcional que posava la Unió Europea per una banda, tots els països de la Unió, tots els estats membres, però per altra banda també per reforçar tots els que eren els programes comuns de la Unió Europea, doncs, bueno, va sortir que el programa MAR també es beneficiava, no en totes les parts del programa MAR, però amb algunes, com podia ser salut, aquests dos clústers grans que us he dit i el tema de l'EIC. Aquesta dotació addicional, que eren uns 5.000 bilions d'euros, s'havien d'executar o s'han d'executar 2021-2022. Però amb la disminució dels 300, aquests 5.000 doncs, ja no són 5.000, són pues, eso, 4.700, 4.600, ja veurem com queda. Això ho sabrem en les properes setmanes. ¿Vale? O sigui que l'augment que es va produir amb el Next Generation EU queda una mica atenuat per aquesta disminució. Com es deia, pues, bueno, pues, aquests números estan molt bé, però bàsicament serà el pilar 2 el que patirà principalment aquestes retallades. Continuaran igualment tots aquests aspectes transversals a tenir en compte i és molt important que els tingueu en compte perquè són aquelles mig punt o centèsimes que fan que la vostra proposta estigui per davant d'unes altres. Incloure tot el tema d'aspecte de gènere, òbviament, com que sou una entitat pública, doncs això ja ho teniu involucrat dintre del propi DNA de la universitat. I una de les coses que és molt interessant en el cas de la Rovira Virgili, doncs, que teniu també aquest aspecte de Human Science and Society també imbricat dintre de la universitat. El que he vist, per exemple, amb altres centres de formació superior que funcionen molt bé, són aquells tàndems en la qual la gent d'enginyeria, vale, col·labora amb la gent d'humanitats, vale? I fan, diguem-ne, consorci per presentar-se en pool com a oferta als diferents consorcis o a les diferents, diguem, això és una fórmula que ha funcionat molt bé. Per exemple, a les universitats italianes i a les alemanes els ha funcionat molt bé, ¿vale? Perquè portes molt bons especialistes, doncs, jo què sé, doncs, de temes ètics, de temes de psicologia, de consumers, per exemple, en el cas de la food, d'alimentació, doncs, ha donat molt bons resultats. Vale, ho dic per diferents tips que poden donar un valor afegit als vostres investigadors si col·laboren entre ells.
I bueno, incloure tot el que és la cadena de valor, des de recerca, transferència, empresa, actors, stakeholders del govern, tant local com de l'entorn. Estem en aquesta situació, avui estem acabant ja el que seria 2021. La majoria de projectes col·laboratius del clúster 2, és a dir, del pilar 2, els clústers, molts d'aquests han tancat o estan a punt de tancar. I hi ha clústers que ja han tornat a obrir, però la convocatòria 2022. És a dir, això no es para, sinó que bueno, pues, ràpidament ens hem de posar al dia perquè ja hi ha convocatòries de 2022 que tanquen al febrer o a finals de gener de l'any que ve. No? Els programes de treball els trobeu a la mateixa part on estaven els de 2021. Sí que és cert que en alguns clústers es produirà una modificació, un amendment d'alguns programes de treball. Dígase, per exemple, el programa de treball d'emissions. El programa de treball de les missions, com explicaré més tard, tindrà un amendment a final d'aquest mes i un altre, possiblement, abans de finalitzar l'any. ¿Vale? Aleshores, sí que són documents. Aquesta web és important, que agafeu aquest document i que de tant en tant aneu baixant les noves versions perquè poden haver modificacions. Vale, d'aquí a final d'any sobre la convocatòria 2022. Parlant de la convocatòria 2022, que sapigueu que els clústers més mañaneros doncs, ja han fet el seu infodei europeu. És el cas del clúster de salut, que ho va fer el 28 d'octubre. Vídeos i presentacions els teniu a disposició. En el cas de seguretat, nosaltres tanquem dintre de 2 setmanes. Vale? Però que sapigueu que a nivell del que és la comunitat, el que és seguretat, resiliència, temes de protecció civil, per exemple, temes d'emergències i tal, doncs hi ha un saló que es farà per primera vegada des de fa dos anys presencial, que és el SICUR, que es farà a l'IFEMA de Madrid el 22-25 de febrer. Vale? I està molt bé perquè venen usuaris finals de tot el món, no només d'Europa. Vale? O sigui que és un bon lloc. Normalment nosaltres també fem l'infodei nacional del clúster 3 allà, vull dir, és un bon moment per trobar-se i per trobar gent. En el clúster 6 de Food també vam fer l'infodei a la darrera setmana d'octubre, vale? I a nivell nacional doncs, tinc els meus companys que ahir van fer el que és l'infodei del clúster de Food i alimentació online. Vale? No sé si les presentacions les tenen ja penjades, però hi ha els vídeos, però deu ser entre avui i demà que ja tindreu tot el material. Ahir també el que vam fer és unes plantilles on podíeu, on els investigadors i les empreses podien enviar els seus expressions d'interès. Vale? Entre la sessió de final d'octubre, l'Infodei Europeu i aquest, jo crec que és una bona dotació d'informació per començar a preparar el que és la convocatòria 2022. I, a més, a nivell de Brussel·les ja estem preparant el que és la presidència francesa. Ja sabeu que cada 6 mesos hi ha una presidència d'un país, d'un estat membre de la Unió. Ara estem amb l'Eslovena, con totes les luces i sombres, digamos-lo así, i la propera, que comença l'1 de gener fins al finals de juny de l'any que ve, és la francesa. La darrera que vam de tenir presidència va ser el 2008, em sembla, que estava Sarkozy, sí, que estava Sarkozy. Ara coincideix que és la presidència francesa, les eleccions presidencials també, i, bueno, i realment hi ha una situació en Europa en la qual França vol ser el líder de diferents aspectes. No només a nivell tecnològic, sinó també a nivell estratègic. Per tant, els propers 6 mesos jo crec que seran interessants des del punt de vista de seguir l'actualitat europea i de veure què prioritats o què iniciatives se van aprovar durant aquest semestre. Algunes d'elles ja les teniu aquí. Tot el que pugui ser suport al Green Deal i a polítiques mediambientals. Entre elles, el tema de l'hidrogen. De fet, la nova JTI d'hidrogen se suposa que, o el que s'està pressionant, sobretot a nivell de presidència francesa i alemana,
bueno, i els alemanys, és que les primeres convocatòries siguin, òbviament, abans de Setmana Santa, ¿vale? Que puguin sortir a través de la JAU d'hidrogen abans de Setmana Santa. ¿Vale? Hi ha d'altres aspectes que també la presidència francesa vol impulsar, ¿vale? Que no és només el tema de les renovables, sinó el tema també de la circularitat, ¿vale? i de tot el que és la taxació de huella de carboni. ¿Vale? L'altre aspecte important per ells és també el tema de digitalització, ciberseguretat i tot el que són aquestes tecnologies que es consideren que són d'autonomia estratègica. De fet, el tema de l'autonomia estratègica i sobirania és un concepte que han estat treballant ells des de fa 3-4 anys. ¿Vale? I com ho veieu representat això en les vostres convocatòries, en les convocatòries de Programa Marc? Pues en els de projectes col·laboratius, si us fixeu, el clúster d'ICT i el clúster de seguretat apareixen uns tòpics ja en 2021 en les quals ja diu que només es poden presentar estats membres. Tecnologies quantum, per exemple, en ICT, ¿vale? I en temes d'espai. El 2021 també, a més, amb algunes d'aquestes, digamos, consorcis, el que et demanen és que per les empreses que hi participen, encara que siguin empreses que tenen un CIF o un IF a un estat membre, els hi fan omplir una fitxa que és la fitxa d'ownership, en la qual han d'explicar quina és la seva la propietat, ¿vale? Perquè hi pot haver pimes que siguin molt bones i que les compri pues, una empresa xina. ¿Vale? Això podria ser també motiu d'exclusió d'aquella entitat o d'aquell partner del consorci. Està en discussió perquè això sobre el paper està molt bé, els francesos van pressionar molt, el problema és com es porta la implementació. I perquè durant la vida d'un projecte, una empresa exitosa, sobretot una pime, pot ser comprada per una altra. Vale? Aleshores, com s'articula això? No? Continua un altre cop del debat del futur d'Europa. Abans de final d'any doncs, es vol fer una altra es vol preparar una altra conferència. No crec que doni temps a efectuar-se presencial, no, o virtual, a final d'any, però possiblement com pistoletazo de salida de la presidència francesa. ¿Vale? I com que sabeu, també fa dues setmanes va haver el Consell Europeu, ¿vale? En el qual doncs, la presidència francesa va començar a explicar una mica aquestes línies i de línies d'acció i aspectes que es volen aprovar en el pròxim, semestre. Respecte d'aquí, com veieu, l'any que ve suposaran diversos canvis, no són només de pressupost, sinó dintre del programa mateix, ¿vale? I alguns d'aquests canvis s'estan negociant entre les entitats que tenen poder de decisió en el que és els programes d'I+D+I. Aquestes entitats són, òbviament, la Comissió, el Parlament. No? També hi ha dos òrgans consultius que jo no sé si de vegades hi penseu gaire, que és el Comitè de Regions i el Comitè Econòmic Social. ¿Vale? Sempre que hi ha qualsevol regulació que ha d'aprovar el Parlament, els hi passa també aquesta regulació, sobretot el que és en tema d'I+D, se'ls hi passa tant al Comitè de les Regions, que hi ha una comissió de recerca i d'innovació, i al Comitè Social i Econòmic, doncs, que sapigueu doncs, que hi ha la representació de la comunitat científica, ¿vale? I que la seva expressió no és vinculant, però no és definitòria, però tenen dret a expressar. ¿Vale? Com sempre, la Comissió Europea és l'òrgan executiu i és el que proposa les modificacions i la implementació d'aquestes modificacions, però han de ser el Parlament i el Consell que es posin d'acord entre ells per aprovar i modificar aquestes modificacions que després tornen a la Comissió i s'executen. És en aquest estat que estem fent el tema, bueno, que s'està negociant el reajustament. ¿Vale? És un reajustament que va proposar la Comissió i el Parlament i el Consell l'estan discutint. La data és finals de novembre una primera decisió i ja la forma d'implementació abans de Nadal, ¿vale? d'aquests reajustaments. Clar, això tindrà efecte i està tenint efecte també als comitès de programa on assistim els tècnics, com és el meu cas, en el cas del Cluster 3.
Per exemple, doncs el que en el meu clúster el que la comissió està intentant fer és no retallar els tòpics de 2022, és a dir, no modificar el que és el text del programa de treball, però el que sí que passarà és que s'aprovaran menys tòpics per projecte, menys projectes per tòpic, o bé en alguns casos, si hi havia projectes que tenien, jo que sé, 7 o 8 milions, doncs passaran a tenir 4 o 5. Vale? Això és en un cas. En altres casos, com en els clústers més grans, vale, la comissió el que els està dient és que la disminució que els correspondria es compensarà amb els diners dels estats associats. Vale? Penseu que el pressupost de la Unió es fa només pensant con los del club, però no pensant en el diner extra de los països que se asocian a programa Marco. Eso es un a más a más. D'acord? Entonces, la comissió el que està intentant és pal·liar aquest retall, aquesta retallada amb aquest diner dels estats associats. Una altra cosa, estem preparant ja el que són el programa de treball 2023-2024. De fet, la setmana passada doncs, vam començar a tenir foros i reunions amb els diferents actors participants, vale, que han participat a la primera convocatòria, sobretot aquesta de 2021, val? I amb el cas del meu clúster, però sé que els altres companys dels altres clústers estan fent o començaran a fer el mateix d'aquí a final de mes. És interessant que participeu a la medida del possible i del que podeu fer la contribució, perquè la manera de funcionar és DGRTD el que fa és que per cada clúster genera un orientation paper i d'aquest orientation paper que ens passa als comitès de programa, nosaltres normalment el distribuïm entre els participants, entre la nostra parròquia, perquè ens diguin què els hi sembla, posem una cosa, traiem altra, posem un bullet point, el que sigui, vale? I a partir d'aquí ja fem una proposta d'idees de tòpics. Vale? Li fem una proposta d'idees de tòpics a la comissió. I aquí sí que demanem la implicació del participant perquè moltes vegades, pues, en el meu cas, en el cas del clúster 3, pues sí que ens han comprat tòpics tal qual. El que volem és que després qui l'ha proposat que es presenti, perquè si no, pues no da algo. ¿Vale? Però bueno, estem en aquesta situació. A final de novembre, a principis de desembre, la comissió ja començarà a donar-nos el que són un draft zero de programa de treball 2023-2024. Jo crec que aquí han estat una mica, diguem-ne, optimístic, i crec que aquests drafts zero estaran cap a Nadal, no a principi de desembre, sinó més aviat cap a Nadal. O sigui que cap a Nadal, si tenim els drafts zero, doncs els compartim amb els companys de l'oficina de projectes i els comenceu a circular. Sobretot, a nivell d'investigadors, a nivell d'empreses i tal, amb aquests documents no es pot muntar un projecte perquè hi ha coses que poden canviar. El que sí que és bo és començar a muntar consorci, anar pensant idees, perquè en el moment que s'obrin aquestes convocatòries, que seria a la tardor de l'any que ve, d'aquí un any, ¿vale? Moltes d'elles doncs, són igual projectes complicats de muntar perquè són pilots, són demostradors. Això per muntar una proposta bona, que estigui ben muntada, això és temps. I moltes vegades estem parlant de l'ordre de mig any o més. Vale? O sigui, que aquests documents zero, que ja us dic, encantada de poder-la compartir amb vosaltres, doncs és el que ens ha de servir per muntar aquesta cèdula inicial de molt bona qualitat i molt ben lligada, és a dir, que inclogui, per exemple, tota la cadena de valor europea. Bueno, els que més ens afecten el que és el programa Marc, bàsicament, és, òbviament, DGRTD, que és la coordinadora, però sobretot també l'internal market, que és la suma de DigiConnect, de DigiDefis, que és la d'espai i defensa, ¿vale? DigiConnect, DigiDefis, sí, i DigiGrowth, que és la part d'empresa i emprendedoria. Però allà DigiGrowth és important perquè, a més, tenim tots els programes d'inversió i de venture capital, o el que no són loans, el que no són grans. ¿Vale? El programa de treball de la comissió per l'any que ve va sortir també el 19 d'octubre. I per què és interessant? És interessant perquè et diu
todas las legislaciones, las regulaciones y las acciones que se van a aprobar y el cuatrimestre que se van a aprovar en 2022. Normalment, totes aquestes regulacions o accions estan lligades a algun tòpic que apareixerà en 2023-2024, ¿vale? Si no apareix ja en 2022. ¿Vale? Doncs, per exemple, jo que sé, aquí n'estan parlant de tot el que és la paqueteria que sigui reciclable i circular. Pues jo m'imagino que si no ha aparegut en 2022, a 2023, a la part de circularitat, tornarà a sortir el tema del packaging, per exemple. ¿Vale? O el tema dels plàstics. D'acord? Bueno, per això és interessant. És un document, com veieu, molt, molt esquemàtic. Tu vas a la part que t'interessa i ja està. Però és interessant veure el timing perquè et dona pistes de quines poden ser les prioritats de la comissió després traduïdes a programa MAR. Les noves agències executives. Com sabeu, quan vaig venir, l'altre dia estava pensant, quan vaig venir aquí al principi de Horizon 2020, que vam fer l'entrevista allà al Solano, a l'altre campus i tal, sí, doncs me'n recordo que parlàvem de només la REA, la Research Executive Agency. ¿Vale? Pues ara li han sortit les agències executives externes, no? Les agències executives externes a la comissió i que tinguin alguna relació amb programa MARC, n'hi ha 5, diguem que, i una darrera de fa 10 dies. ¿Vale? D'agències executives o cossos externs de la comissió n'hi ha molts distribuïts per Europa. ¿Vale? Us he posat aquí perquè veieu que a partir d'aquí podeu veure a Espanya quins n'hi ha, no? Per exemple, Barcelona està el de Energy for, Fusion for Energy. ¿Vale? Bueno, bàsicament, la filosofia respecte al programa MARC és el mateix. La comissió DGRTD amb les altres direccions es dedicarà a inventar-se els programes de treball i a traduir lo mejor possible les policies, és a dir, el programa de treball 2022 en programes de treball. ¿Vale? Programa de treball de la comissió, el que us he ensenyat abans, les taules aquelles, en prioritats que apareixeran a les introduccions del programa de treball 2023-2024 i les agències el que faran és amb aquell programa de treball implementar-lo, fer les calls, etc. ¿Vale? La filosofia exactament la mateixa. Per què han sortit més agències? Doncs perquè en teoria sí que és cert que el programa MARC ha absorbit altres programes o ha absorbit la gestió d'altres programes que no són programa MARC, però que són sinèrgics a programa MARC. ¿Vale? I quines agències han sortit? Bueno, la EACEA, que era la de l'Erasmus, aquesta ja la tenia. La REA continua tal... La EACEA de l'ERC és la que continua igual, ara amb nova presidenta. ¿Vale? La REA, l'agència executiva, sí que és cert que s'ha, després d'un parell de programes, però hi ha hagut d'altres que sí que l'han potenciat, que són aquests últims, el d'Agricultura i el de Steel & Co. La INEA, que passa a INEA, li han afegit també la part mediambiental. Abans era només energia i transport i ara també portarà una part mediambiental del Cluster 5. ¿Vale? I després la EASME, que la que porta l'EIC, és a dir, l'evolució de l'instrument PIME i del Pathfinder de los projectes FED, però també porta tota una sèrie d'accions que són orientades a aquells actors que ajuden a generar un ecosistema d'innovació. I en aquest sentit, les universitats també formen part o també poden formar part d'aquests consorcis de la part del programa d'Innovation Ecosystems. Allà també podia ser interessant. Doncs, per exemple, si esteu en col·laboració amb els agents regionals i locals per muntar un accelerador o un campus d'emprenedoria, per exemple, doncs aquest tipus d'accions es porta la EIMEA. L'última més nova és la ADEA, l'Agència Executiva de la Salut i del Digital, que com diu el nom, porta tot el que és digital,
no només el programa MARS, sinó el Digital Europe Program i tot el que és el clúster de salut, el clúster 1, però també portarà part d'implementació del programa EU for Health, d'acord? I la part de nutrició del programa Food. Aquest organisme va ser presentat realment pues, fa relativament poc, al setembre, just tornant de vacances. Aquí he posat una mica que una nova agència que no apareix aquí, més que agència és autoritat, és l'Autoritat Europea d'Emergència en Salut, que és l'ERA, ¿vale? S'ha presentat relativament fa poc. Com bé diu el nom, és salut, però salut en emergències. ¿Vale? I explicaré per què aquesta diferència. Clar, la Comissió Europea ha posat aquesta autoritat en funcionament perquè preveu que aquesta pandèmia és una, però que vindran més. ¿Vale? I la idea és que contra altres future diseases estigui preparat un mecanisme de reacció no només a nivell que seria mèdic, ¿vale? Sinó en quant a generació d'infraestructura de la cadena de, per exemple, producció farmacèutica, però també tot el que són tecnologies de relacionades amb la salut i aquest tipus de diseases, és a dir, malalties de transmissió. ¿Vale? Bàsicament, el pressupost, ¿vale? Que té per començar són al voltant d'uns 30 bilions d'euros i bàsicament el que són és 6 del Next Generation EU i 24 del programa Rescue de la Unió Europea. ¿Vale? Aquí la connexió amb programa Marc només ve a partir d'un partenariat de pandèmies que s'està gestant i que s'espera que comencés l'any 2022, però sobretot 2023, si comença. ¿Vale? Ara simplement hi ha una GSA, una acció de coordinació i de suport, ¿vale? Per veure si té sentit fer un partenariat en temes de recerca en preparació per pandèmies. ¿Vale? Els propers passos. Doncs aquesta nova autoritat se suposa que a partir de gener i febrer lançarà els primers un concurs per temes de vacunació i de teràpies contra pandèmies. ¿Vale? Després, què més? I sabeu que va sortir un programa que es deia EU for Health Program, que va ser molt controvertit l'any passat. De fet, a finals de desembre el volien fer desaparèixer, després la presidenta va dir que en la situació en la que estaven no tenia sentit que desaparegués un programa reforçat europeu en temes de salut. De fet, no surt de la part de recerca, sinó que surt de la part de cohesió social i valors, ¿vale? Dintre del pressupost que està aquí. S'havien pensat que era uns 9.000 milions d'euros, però es va quedar només en uns 2.000 milions d'euros. I aquí no és només el tema de pandèmies, sinó és ajudar als sistemes de salut nacionals a fer aquesta transformació digital, després a potenciar tot el que és la compra pública, per exemple, col·lectiva dels sistemes de salut, per exemple, a intercanvi en tot el que és millors metodologies, tecnologies per tot el que és healthcare i servei al pacient. És a dir, com veieu, el EU for Health Program és una cosa més gran que té dintre una part relacionada amb pandèmies, però només una part relacionada amb pandèmies. ¿Vale? He dat una sèrie d'informació perquè aquests van llançant convocatòries. Quin és el públic d'aquí? El públic d'aquí són els sistemes de salut nacionals o regionals, ¿vale? Que són els coordinadors de les propostes o dels premis, però que poden anar acompanyats d'RTOs, és a dir, d'universitats, centres de recerca, etc. De fet, cada any organitzen un workshop de stakeholders que enguany va ser finals de març. ¿Vale? És interessant perquè és online, bueno, pues, està bé saber qui ha participat. I sobre el Parlament Europeu, veu que hi ha la comissió que té a veure amb recerca i investigació, que és el comitè ITRE. Aquests són els que estan discutint amb el Consell les retallades. El Parlament, la comissió ITRE, sempre vol a més, vol tenir més pressupost i el Consell és el que li diu que soy yo el que pago, no tengo tanto. Tenen un panel d'experts, estan buscant experts en qualsevol de les temàtiques, o sigui que us animo a que envieu el currículum als investigadors.
bàsicament el que et fan és ajudar a revisar igual policies o ajudar a fer explicacions de regulacions que s'han d'aplicar, però que, clar, pues, sus señorías necessàriament no tenen per què ser experto d'esto, de aleshores demanen a algú que vingui i un especialista i els expliqui. O organitzen sessions per alguna temàtica concreta que han de votar en els pròxims mesos, però que volen tenir més informació dels experts, com és aquest d'aquí. Vale? Doncs el 25 de novembre és el proper meeting en tot el que és el tema 5G, tecnologies 5G i aspectes de privacitat i de seguretat. Sobre la salut, també. Hi va venir gent de l'àmbit de la salut. Aquí teniu totes les que hi ha programades per d'aquí a final d'any. Vale? Però està bé perquè aquesta pàgina, aquesta direcció, sempre és la mateixa i van actualitzant sobre quins són les sessions que hi ha. Atenció, perquè una interessant, bueno, una interessant, jo crec que sí, és una sobre l'AMSA. Que sapigueu que, atenció, amiguitos, a partir de 2023 la comissió pretende que el 40% de los tópics vayan en formato LAMSAM. Aquesta és la fantàstica notícia, ¿vale? Això vol dir no només des del punt de vista de modificar la manera de fer pressupost o d'organitzar el pressupost, però també les activitats i els paquets de treball, ¿vale? O sigui, esto ha venido para quedarse. Aleshores, és important perquè és això. A partir de 2023-2024, nous programes de treball, 40% LAMSAM. El 6 d'octubre, doncs, la comissió va presentar un assessment, ¿vale? Un assessment que ha estat molt contestat, perquè ha estat un assessment amb un espai mostral molt petit, com per poder dir que esto es fantástico. Però, bueno, aquest és l'assessment, que veieu qui ha participat en aquest assessment, i això, bueno, pues, és el que... Doncs s'ha modificat l'Strategic Planning, hi ha una nova versió que crec que és interessant baixar i que la podeu tenir també a la pàgina web, està aquí a la pàgina web d'Horizon Europe, amb totes les modificacions corresponents. ¿Vale? Bàsicament també és per ajustar-les a les polítiques que s'han d'aprovar el 2022. ¿Vale? Una de les novetats del programa... Sembla que ja vaig acabant, no? Quina hora és? Ah, estupendo. Vale, vale. 40 minuts ja. És que aquí la jefa me tiene contra... Me tiene aquí, me está mirando. 40 minuts, no? Vale, vale. Genial. Molt bé. Doncs, a veure, de les novetats o de les coses que eren noves a Horizon Europe, hi havia algunes que nos quiten el sueño, ¿vale? Que és, per exemple, el tema de les missions, que és allò de ¿y qué es esto? Pues ya vamos haciendo. Vamos haciendo. Otra cosa que nos quita el sueño és la cooperació internacional. Si us en recordeu del comissari del Moedas, que ara està d'alcalde a Lisboa, ¿vale? I vol muntar, vol fer de Lisboa la ciutat innovadora d'Europa, jo crec que ho aconseguirà perquè és bastant en la línia, no? Doncs la frase era as open as possible. I després, el que va venir després, li van dir coma as close as necessary. Entonces, bueno, pues en esa discussió, el que us he posat en aquest slide que vereu és a dia d'avui qui ha signat l'acord d'associació al programa Marc. I això és important per quan munteu els consorcis, perquè els països que no tinguin signat l'acord d'associació al dia del deadline, ¿vale? El problema és que són considerats com si fossin un third country. ¿Vale? I aleshores ja es deixa a l'opinió dels avaluadors si aquell país rep finançament o no, entre d'altres consideracions. ¿Vale? Aleshores és important que quan esteu conformant els consorcis, si són estat membres no passa res. Si són estat associats, anar chequejant la llista de qui ha signat l'acord d'associació, que són molt pocs,
comparat amb Horizon 2020, perquè si no, després, a l'hora d'execució del projecte, podeu tenir problemes, inclús en aquells tòpics en el que s'indica que sols estats membres poden participar, si en el moment del deadline, el que se suponia que estats membres i associats, perdó, en el moment del deadline aquell estat no ha firmat l'acord, la teva proposta no s'avalua. ¿Vale? O sigui que això és important. D'acord? I les altres coses era, per exemple, el tema dels partnerships. Justament ahir el Consell, doncs, com posaré a l'slide, també va aprovar la posada en marxa, o sigui, va donar l'okay a la posada en marxa de 10 partnerships, que són articles 185 i 187, és a dir, joint undertakings, ¿vale? És a dir, els partnerships institucionals, per 2022. Queden alguns que s'han de negociar l'any que ve, però el gran gruix de partenariats institucionals ja està aprovat i aleshores simplement el que s'espera és ja començar la implementació. Anem a l'European Innovation Council. Ja sé que sou universitat, però com que hi ha gent connectada, pues, que igual és universitat però treballa amb empresa o alguns companys que venen de l'empresa, és interessant aquesta novetat sobre l'EIFE, bueno, aquesta actualització sobre l'EIFE. Us en recordeu que l'any passat, quan es va dir... No, aquest any, l'any passat no, ja, és aquest any. Ai, mare meva, és que amb això del 2020 que ha passat i no sé què ha passat. És això. T'ho juro, és com si el 2020 no existeix. Està en la meva agenda, però... I què vas fer el 2020? Doncs pues no sé. Doncs pues això. A principis d'enguany, es va instar a tots els països a que aquelles empreses que havien presentat una idea de projecte, una idea de producte, servei o d'empresa a l'EIFE Accelerator, però que no havien arribat a tenir finançament però estaven ben posicionades des del punt de vista de puntuació, ¿vale?, que se'ls donés un Seal of Excellence. Pues con la primera en la frente. La primera convocatòria que es fa això, que va ser la convocatòria d'abans de l'estiu, del 14 i l'abans de l'estiu, ¿vale? El problema és que els avaluadors o no han sabut o no els han explicat bé, no hi ha hagut cap proposta de Seal of Excellence. Sí, és una cosa molt rara. Jo crec que ha estat un despiste de que no els hi van explicar, de que si està empresa no, que li pongas un tick mark en, vale, pues que li den un Seal of Excellence perquè vaya a su país i la financien. Bueno, amb això no hi ha cap. Vale? Suposo que això es corregirà amb la convocatòria que tanca doncs, a principis de l'any que ve. Vale? I així les empreses que es presenteu, d'acord, i que encara que heu passat el que és la part d'enviar la memòria tècnica i després l'entrevista, però no heu quedat suficientment ranqueades com per rebre finançament, vale? Sí que us donarà un Seal of Excellence i aleshores que sapigueu que els meus fantàstics companys de CDETI, de l'EIFE Accelerator, ja tenen preparada tota la maquinària per executar el Seal of Excellence de forma automàtica. Vull dir, estava preparat ja ara, però no va bé empreses que vinguessin amb Seal of Excellence. Aquí. Vale. Doncs això, a partir de la primera call 2022 sí que hi ha Seal of Excellence i com diu, el Seal of Excellence és automàtic. No has de tornar a presentar els papers, ni presentar proposta, ni res. Vale? Amb el Seal of Excellence vas als meus companys de CDETI, al Lluís Guerra, a la Lucía i a l'Esther i ja. Vale? Això pot ser interessant sobretot per a aquelles empreses pues, de nova formació, etc. Després, pel tema dels partnerships. Com us he comentat, això de pendiente d'aprovació no, perquè com us vaig enviar una primera versió el dilluns i el dimarts vaig haver d'anar a la reunió, pues ya no, esto ya pendiente aprobació no estan aprovades. Ayer. Estan aprovades a les partnerships institucionals que es posaran en funcionament a partir del 2022, és a partir del 1 de gener de l'any que ve, que són 10. ¿Vale?
I que sapigueu, he posat això de Prima perquè com que sé que sou bastants fans de Prima, ¿vale? Prima s'està executant actualment amb el pressupost d'Horizon 2020, d'acord? Però de cara a la continuació de Prima, els estats membres han de vol tornar a fer el procés de quin és el commitment de pressupost per la pròxima onada de Prima. Això es començarà a debatir a finals de l'any que ve. ¿Vale? I bueno, que sapigueu que aleshores pues, sabreu quants diners es destinen per part d'Espanya per la part de cofund de la part institucional de Prima. Recordeu-vos que la part de Prima té uns tòpics que són normal i corriente, uns altres tòpics que són cofinançats. D'acord? Respecte als partenariats que s'aproven són aquests, pues, el de la continuació d'Excel. Aquest ja estava, el de High Performance Computing ja estava des del principi d'enguany. ¿Vale? De fet, també ja està executat el pressupost, que ja està aprovat i executat el pressupost, per exemple, que se li donen algunes a les infraestructures, com per exemple el BSC, perquè comprin, perquè financin el computador d'Exoscala, etc. Això ja estava fet. Després, CESAR, per tràfic aeri, està el Biobased Industries, també està el de Fuel Cells, ¿vale? Està el de Rail, el d'Aeronàutica, Clean Sky, serà 3, i el de IMI, la continuació d'Innovative Medicine. A més, de 185, el de Meteorologia, ¿vale? Aquest també s'ha aprovat, i el de Europe and Developing Countries, for diseases, ¿vale? Malalties infeccioses. D'acord? Aquest també s'ha aprovat. D'acord? O sigui que aquests ja tenen el green light per a partir de 1 d'enero de 2022, si lo tienen preparado, lanzar convocatorias. Muchos de ellos están preparando ya los programas de trabajo. En el caso del fuel cells, por ejemplo, de hidrógeno, el programa de trabajo se supone que saldrá publicado a finales de noviembre. Y como explicaré esta tarde, si queréis tener un draft o lo que sea, mis compañeras de CDT, tanto Luisa como Cristina, os pueden pasar ese draft. ¿Vale? Sí, bueno, y això que us deia. Cooperació, estats associats. Bueno. En els tòpics que diuen solo participació de estats membres, de estats associats, que sepáis que en el cas d'Islàndia, Noruega, Turquia i Ucrània no hi ha problema. Si cogeix qualsevol altre partner de qualsevol altre sitio que aquí, pues de Túnez, de Suïssa o de UK, us exponeix a que no sea un estat associat. En el cas de Suïssa, les negociacions estan molt parades. Es decir, no llegamos a la convocatoria 2022. No. En el cas de UK, s'espera que l'acord d'associació se signi abans de final d'enguany. Perquè resulta que en el cas de UK, l'acord d'associació al programa Marc ja està tancat, però forma part de l'acord global de Brexit. Ja sabeu que un dels escollos que hi ha ara amb l'acord de Brexit doncs és el tema de la frontera amb Irlanda. ¿Vale? Doncs quan està. En quan se soluciona això, l'acord global ja està aprovat i l'acord parcial del programa Marc, Horizon Europe, ja està tancat. És a dir, no es tocarà cap coma ni res. Però clar, no es pot aprovar si no s'aprova el global. I això s'espera que sigui abans de final d'any. I quan això es produeixi, té caràcter retroactiu des del principi d'Horizon 2020. O sigui que no us haureu de preocupar d'incloure un partner de UK al vostre consorci perquè serà un estat associat a la Unió Europea. Per ara només estan estats associats Turquia i Ucrània des del 12 d'octubre i Noruega i Islàndia des de just després de vacances. ¿Vale? Per altres, que us fixeu, Israel no té pinta. Pel moment no té pinta. Hi ha un nou estat associat que va mostrar interès, ¿vale? Que la Comissió Europea també tenia interès, que és Marroc, però les coses allà van una mica lentes. ¿Vale? O sigui, per 2021 no,
I per 2022, depèn, si són els tòpics que tanquen cap a final d'any, igual ho agafen, però no té gaires visos. No perquè no vulguin o perquè hayan escollos, és perquè la negociació con ellos és molt lenta. ¿Vale? I després està el tema de Túnez, també, que està bastant parat pues, perquè el país està un poco pues, a altra cosa, digamos. ¿Vale? Unes paraules sobre el tema de les missions. Que em vau insistir bastant en el tema de les missions. Sí, sí, pues és una incògnita, pues, com jo sé, pues, que lo estáis grabando, no voy a hacer una analogía. Que tiro. Entonces, bueno, que sapigueu que en el cas de les missions, doncs, tothom està esperant quin és l'NCP de cada una de les missions. Pues aleshores la comissió ha dit, vamos a hacerlo fácil, vamos a coger los mismos NCPs de los clústers que están asociados, pues ya está. Entonces todos hemos dicho, pues para eso, ¿por qué no nos lo decías antes? ¿Vale? Bueno, pues això, que sapigueu que la missió de clima i la de cities tenen com NCPs les meves companyes del clúster 5. Això estàs pensant en Lídia González, estàs pensant en Cristina Garrido i d'energia, aquestes dues són energia, Lídia i Cristina. I després del tema de soil i de healthy waters del clúster 5, del clúster 6, són els companys de food, són els que t'atenen també per aquestes dues missions. ¿Vale? I per al tema de càncer, està sobretot a la meva companya Marta Gómez Quintanilla, ¿vale? Que és qui ho segueix des del principi. D'acord? Bueno, pues esto. Para llegar a esta conclusión hemos tardado. ¿Vale? Però bueno, com que aquí a la llista de participants també és això, no només hi ha recerca, sinó també hi ha indústria, ¿vale? Que sapigueu que en el cas de les missions, com que hi ha una part que sí que s'executa a través, o s'espera que s'executi a través de tòpics del 2023-2024, ¿vale? Que estem relacionats amb els objectius de cada una de les missions. Però també hi haurà d'altres programes, ¿vale? Que se suposa que trauran accions que estaran en línia o que sortiran dintre del que és el pla d'implementació de cada una de les missions. ¿Vale? En qualsevol dels casos, la implicació de la indústria i dels stakeholders públics, és a dir, dels poders públics, dels policy makers, és molt important. En el cas de la indústria, he volgut aquí destacar doncs, què és el que se'ls demanarà per cada un dels clústers. ¿Vale? Així, a grosso modo, en primera derivada. Per exemple, amb el tema de càncer, de les primeres convocatòries que poden sortir, que no són només CCAs, sinó que són accions concretes, per exemple, és tot el tema de tecnologies per screening i detecció, tecnologies ràpides de screening i detecció. Serà de les primeres coses que possiblement a final del 2022 surtin aquests tòpics, ja concrets d'implementació de fer coses. ¿Vale? Destaco la de càncer perquè és el que em vau demanar, que és la que estàveu més interessats. Pues aquesta és una de les línies que primer té visos de que surti una convocatòria que no sigui només CSA, sinó de desenvolupar coses al 2022. ¿Vale? I he posat també per extensió totes les altres missions perquè sapigueu quines són les coses que urgeixen més dintre de lo que és la missió. S'esperava que a la gent dels mission boards, ¿vale? s'haguessin renovat a finals de l'any passat, però se'ls va fer una pròrroga de 6 mesos, de manera que s'havien de renovar cap a Sant Joan, una cosa així. ¿Vale? Bueno, això no va produir-se perquè la comissió va demanar pues, que es quedessin una mica més per acabar d'ajudar a dissenyar els plans d'implementació, perquè si recordeu que els boards de les missions l'únic que feien és un primer document que ja van entregar al juny del 2020, ¿vale? I que es va presentar amb els R&I Days, d'acord? I les diferents versions s'han anat presentant ja més definitives. Però eren per això només els mission boards. Després, pel que era la part d'implementació, hi havien de ser uns altres perfils. Però aquesta modificació dels mission boards no s'ha produït. Bueno, doncs ara sembla que es produirà a finals de 2021. O sigui, vamos a tener un diciembre espectacular. Entonces, los mission boards. Los mission assemblies, perquè us en recordeu que
de mission boards pues eran como grandes personalidades, ¿vale? Pero después se escogieron una serie de grupos de unas 30 expertos, tanto de la universidad, centros de investigación como de empresa, de cada una de las misiones que se suponía que tenían que dar apoyo a esos mission, a esas personalidades para redactar esos documentos. Bueno, pues eso también se tiene que renovar, ¿vale? En 2021. ¿Quin problema hay aquí? Doncs que resulta que per al moment la comissió no ha explicat quin tant per cent ni dels mission board ni dels assembly se tienen que renovar. Si continuarán con el 80%, que es la regla que se coge, por ejemplo, para renovar los paneles de evaluación cada 2 años, por ejemplo, o los paneles de expertos, o cogerá otra regla. ¿Vale? Tampoco han indicado qué perfiles pedirán. Justamente serán perfiles diferentes a los que hay ahora, porque los mission board de ahora tenían una misión, un objetivo diferente a, digamos, lo que tienen que hacer los mission boards a partir de 2022, ¿vale? Entonces, posiblemente entren más perfiles o de investigación aplicada o de empresa, ¿vale? O incluso de policy makers, y eso es importante, ¿vale? Sí que es cierto que las mission assemblies, esos grupos que eran ya más grandes, de 30 expertos y tal, ellos pensaban que tendrían un papel más activo y no han tenido un papel muy activo. Entonces, la queja es que para este nuevo mandato los Mission Assembly tengan un papel más activo, igual que pasa con los Mirror Groups a nivel nacional, ¿vale? Se esperaba también que tuviesen más interacción, pero no ha sido tanto como se esperaba. Lo que sí que hizo la comisión es nombrar unos Mission Managers, que es como un director general de cada una de las misiones. Y no es un investigador ni nada de fuera, sino que es personal de la comisión, ¿vale? Y ese es como el director de esa mini agencia, de esa misión. También el Mission Manager, también es el encargado con los técnicos de la comisión, tot això ho ha fet la comissió, de fer el plan d'implementació. El plan d'implementació seria l'equivalent a un Word program de la missió, ¿vale? I en aquest plan d'implementació després, pues indica qué es lo que tiene que salir en los programas de trabajo de programa marco, qué es lo que tiene que salir en los programas de trabajo, por ejemplo, de LIFE, si estamos hablando de la misión de clima, ¿vale? Dice, el plan de implementación es realmente el programa de trabajo, es decir, el cerebro que te dice, mira, para conseguir estos objetivos dentro de 7 años, de 10 años, lo que sea, programa marco tiene que sacar convocatorias en esto, esto, esto y esto. El otro programa, yo qué sé, Digital Europe, tiene que sacar topics en esto, esto, esto y esto. No detalla los topics, pero sí detalla qué es lo que tiene que hacer, cuáles son las líneas de investigación o de desarrollo o de financiación que tiene que hacer cada uno de esos programas sinérgicos. O sea, que realmente sí que es un programa de trabajo, ¿vale? Entonces, en ese plan de implementación, lo que te decía es que para 2021-2022 en el programa de trabajo lo primero que tenían que aparecer es unas CSAs. Esas CSAs ya han aparecido y cerraron en octubre, ¿vale? Unas en octubre, otras antes, ¿vale? Para cada una de las misiones. Esas CSAs que se pensaba que sería como el germen de una secretaría, no, amigos. Cada una ha sido para cosas diferentes, pues uno para implicar a los stakeholders públicos, otra para hacer una plataforma de información, ¿vale? O sea, que aún no está definido, porque están el director, el mission manager, pero para llevar a cabo toda esa implementación se va a necesitar más gente. Entonces, en las próximas semanas va a haber una modificación del programa de trabajo de las misiones, ¿vale? Con topics, el programa de trabajo que está en programa marco, ¿eh? Con topics de 2021 que ya no van a ser CSAs. Y dentro, un mes más tarde, en diciembre, van a poner los topics de 2022 de las misiones, ¿vale? O sea, que están al caso de esos programas de trabajo porque van a modificarse, van a tener diferentes versiones, ¿vale? Ved que los mission boards son gente, los mission managers son gente de la comisión, es decir, los directores de cada una de las misiones no son expertos de fuera. Son gente de la comisión. De hecho, el único que es de DGRTV es el de cáncer.
pero todos los otros son de las direcciones generales que son temáticas de cada una de las misiones. En el caso de, yo qué sé, del de Smart Cities, pues estará muy centrado en todo lo que es transporte, por ejemplo, digitalización del transporte, etcétera. No solo, porque habrá una parte de energía, por ejemplo, tema de district heating and cooling, etcétera, pero estará muy centrado en todo lo que es movilidad en la ciudad. En el caso, por ejemplo, de las Ocean, pues es Digimare. En el caso del de Climate, pues es Clara de la Torre de Digiclima. Y en el caso de Soy en Food, pues es Digiagri. ¿Vale? Eso quiere decir que realmente no se va a dejar que la implementación de esas misiones venga a través de expertos de fuera. Amigos, no. ¿Vale? Y lo que os decía, el capítulo 12 de los programas de trabajo, que es el de las misiones, va a tener una modificación a final de este mes y otra modificación en diciembre. La de final de este mes son topics 2021 que saldrán, que ya no serán CSAs. La de 2022 sí que serán topics también. Bueno, la de diciembre sí que serán los topics de 2022, de la COL 2022. ¿Vale? O sea que estar a caso de estos documentos, porque este documento va a cambiar en los próximos días. Y bueno, y en todo esto, pues que sepáis que las cosas que van a cambiar de los programas de trabajo de las misiones, pues son cosas que os van a sonar, que ya han salido previamente, por ejemplo, en lo de la Estrategia Europea contra el Cáncer, en el caso del cáncer, ¿vale? O sea, que es la traducción de lo que decía en esta estrategia, ¿vale?, en topics concretos, ¿vale? Bueno, también a finales de septiembre la Comisión ha sacado los planes de implementación, ya los podéis ver, están aquí, ¿vale? Es como el programa de trabajo en los próximos 7 años de cada una de las misiones, ¿de acuerdo? Y también un análisis de perspectiva de cada una de las misiones, ¿vale? Esto lo sacó el 21 de octubre, es decir, hace relativamente poco y no... Pero es importante porque es un poco la perspectiva tecnológica de lo que se necesita en cada una de las misiones. ¿Y dónde estamos? Pues ahora estamos aquí, como veis, en diciembre... Hay una actualización de todo lo que es el programa de trabajo 2021, con topics nuevos 2021 y también el programa de trabajo 2022, ¿vale? Que es lo que os estaba comentando. De hecho, hay un evento a final de este mes, bueno, la semana que viene, no la otra, sobre la misión de Climate. Yo supongo que... Las properes setmanes cada una de les missions presentarà, ara events com aquests per presentar el pla d'implementació explicat i com se modificarà el programa de treball d'Horizon Europe corresponent a aquesta missió, ¿vale? I també en altres programes de la Unió com va influir aquesta missió. ¿Vale? I aleshores és interessant, bueno, aquí el teniu aquest i serà online. Lo último, unas palabritas sobre el EITE que ya me están mirando mal. Sobre el EITE, que sapigueu que ya la convocatoria 2021 de Cultural and Creative Industries, en la cual ya molts competidors, ¿vale? Va haver un webinar que van organitzar els companys de la FECIT el dia 9 de novembre. Jo no hi vaig poder anar, però no el dilluns. No hi vaig poder anar, era dilluns, no? 9 de novembre. Març. Sí, dimarts, dilluns era 8, sí. Doncs no hi vaig poder assistir perquè estava en la reunió aquesta. Sí, dels partnerships. I no m'he pogut mirar encara les presentacions o el material que van donar. Si teniu algun feedback, alguien de l'audiència o alguien de l'audiència virtual... És very welcome, ¿vale? Bueno, no tinc ni idea de si va ser informatiu, les preguntes que va haver, no ho sé, però en qualsevol cas jo crec que aquesta setmana se penjarà tota la documentació. Sobre les avaluacions,
Aleshores vam organitzar una sessió el dia 3 de juliol, el 3 de juny, sobre les principals novetats en l'avaluació, que va venir la coordinadora d'avaluació de DigiRTD, Isabel Vergara. En aquell moment, ells pensaven que, encara que hi havia molta continuïtat en el que era Horizon 2020 per projectes col·laboratius, estic pensant, estic dient, pues que podien incloure aquestes tres modificacions noves o aquestes new features. En setembre ja nos dijo Isabel que lo que era portfolio calls, no, perquè això estava pensat bàsicament per les missions i per al Pathfinder. ¿Vale? Per a les missions no, perquè com solo han salido CSAs, pues ja no llegamos. Si acaso será en 2022 que se mirará un análisis en la evaluación, aparte de los tres criterios, habrá otro criterio que sea cómo ese proyecto cuadra con los objetivos generales de la misión o con otros proyectos que ya estén funcionando. Esto es lo que quiere decir el portfolio calls, ¿vale? Y en el tema del blind evaluation, era una idea que estaba muy bien sobre papel, pero a la hora de la implementación no era muy fácil de hacer esto. Entonces dije, mira, sabes que ya tenemos bastante lío, entonces lo dejamos para mañana. Y lo que sí que se ha implementado es el de Right to React en topics del clúster 5 y del clúster 6, pero que te dan 48 horas al coordinador para responder preguntas que le envía el coordinador de la evaluación. ¿Vale? Solo en estos. Por tanto, esto es lo único que se ha implementado realmente en la COL 2021. Y en la COL 2022, a menos de que sean los tópicos que cierran justo dentro de un año, los tópicos que cierran ahora en enero, febrero, marzo, no creo que dé tiempo a implementar ninguna modificación más que esto de aquí del Right to Rebootal. ¿Vale? Es decir, Right to Rebootal es que durante el proceso de evaluación los expertos evaluadores tienen dudas, se lo pasa al officer, el officer hace una referencia de todas las preguntas y contacta con el coordinador y le dice, oye, mira, hay estas preguntas, respóndeme. Esa respuesta puede ser por escrito o puede ser por teleconferencia en oral, como si fuese un elevator pitch y tienes un tiempo para contestarlo. Ya está, ¿vale? Y entonces con eso, desde el momento que te envía la comisión las preguntas, pues me parece, no sé si te dan 24 o 48 horas para emitir la respuesta, porque tiene que ser una respuesta rápida, porque esa respuesta se la dan a los evaluadores para que acaben de hacer su evaluación, ¿vale? Entonces, bueno, pues eso, solo da tiempo a eso. En caso de empate, ¿os acordáis que habían todos estos criterios? Por ahora, el que se ve más fácil, por ahora esperan llegar solo hasta la necesidad 2. ¿Vale? Es decir, que si empatas, pasaría por delante la propuesta que tenga más nota en el capítulo de excelencia, si es una RIA, o en el capítulo de impacto, si es una IA. ¿Por qué? Porque esto de aquí, si en el caso de impactos de que aún así haya empate entre las dos notas, esto va a ser complicado, esto va a traer cola de justificar. ¿Vale? Bueno, y si aún así se pasa aquí, esto ya puede ser motivo de discusión importante. ¿Vale? Entonces, bueno, para ahora es eso, no me proposan, han puesto todos los supuestos, pero se supone que en la mayoría de casos, o en el 99,999 de los casos, nos pararemos en el segundo. Problema de... Estos están los General Annexes, ¿de acuerdo? Y os animo a que os apuntéis de evaluadores para la COL 2022. ¿Por qué? Porque hay topics de la COL que cierran a finales de enero. Si cierran a finales de enero, esto quiere decir que ahora muchos de los officers en diciembre ya estarán preparando los panels de evaluadores de los topics estos. De manera que harán una primera selección de expertos para alrededor de Navidad y después de Navidad te van a pedir, si estás en ese panel, en esa selección por palabras clave, te pedirán si tienes disponibilidad. Claro, no te dirán si sí o no hasta el último momento, hasta que sepan cuántas propuestas han recibido en el momento del deadline. Y ya está, ya está, ya está, ya está. Venga, 8 minutos, sí. La pausa publicitaria.
La pausa publicitaria es quiénes somos. Pues muchos de vosotros ya nos conocéis. Pues somos la oficina más guay del CEDETI fuera de España. La más divertida y la más dinámica. Y estem a Brussel·les. ¿Vale? Som tres persones. Ara ja no només estem l'Andrés i jo, l'Andrés Martínez i jo. Si no te llamas Martínez no tienes nada que hacer. Está claro, ¿no? Entonces, ha vingut una tercera persona la setmana passada que estarà amb nosaltres durant 2 anys, ¿vale? I que es diu Cristina. Que es diu Cristina, molt maca, ve de l'àmbit de comunicació, de ciències polítiques i tal, o sigui que tot el que és tema de policy, per exemple, cooperació internacional, també li donarem i tal, ¿vale? O sigui que ara, si truqueu a la SOS, doncs veurem que ja no som solo dos. Tenim més personal, ¿vale? I això. A part del lobby que es pugui fer, és cert que esperem que, per exemple, se puguin reactivar el tema de les visites a personal de la comissió, de les agències. El que sí que us he de dir, si esteu preparant viatges o el que sigui, que en les últimes setmanes el tema Covid en Brussel·les està mal. Y entonces, algunas de las reuniones de finales de noviembre que se tenían que hacer presenciales se van a continuar haciendo en online, ¿vale? O sea, que las reuniones de esta semana, algunas, las presenciales, son casi de las últimas hasta que no se estabilice la situación. Lo digo para que os hagáis vuestros cálculos si tenéis previsto viajar, ¿vale? A Bruselas. De actividades propias que hacemos allí, el tema de gestores, pues la idea que tenemos, continuamos teniendo para febrero, es hacer una sesión, una versión híbrida de una semana, quien se pueda quedar allí una semana y si quieren quedarse más, pues más, no vamos a cerrar la puerta. Bueno, ¿alguna vez se ha quedado alguien cerrado? Vale, pero esto. Y de transmitir la parte lectiva online para que no pueda venir, pues pueda seguir también la parte lectiva. Lo que claro, está intentando publicar. En principio está pensado para febrero de 2022, pero ya cómo evoluciona. Y ya está. Ya había una versión que posan moltes gràcies. Que consti. Però bueno, aquesta l'ha agafat i esto me va fer el meu marit, quan va quedar el cabell més llarg. Doncs moltíssimes gràcies per la vostra atenció. Heu aguantat aquí fins al final. Moltíssimes gràcies i res, si hi ha alguna pregunta, pues encantada de poder resoldre-la. Si la puc resoldre, si no, us intento passar al company que us pugui donar llum al respecte. Gràcies. Bé, moltes gràcies, Marina. Per logística, els qui esteu online, si voleu aixecar la mà, sisplau, la Vanessa us donarà pas. Els que estem a la sala, sí que també, si teniu alguna pregunta, això us agrairíem també per aquelles coses que no hagin quedat clares. Online. De moment ha quedat molt clar, Marina, de moment. O estan morts, ja. Estan morts. Els hem acabat de matar, pobres. Bé. Diuen que encara som vius. Si no, el que estava pensant, també. Tiraré una pregunta. Sí, vinga, digues. Hi ha un parell de temes que has comentat. El tema, de la, per exemple, de la importància de valorar quan amb les RIES i amb les IES, el tema de l'impacte i el tema de la... Sí, l'impacte i la...
com és l'arrelament al territori Sí. Això sembla ser, i ara això ho lligo amb aquest últim apartat que has dit al final, en cas d'empat, que la geographical distribution, doncs sembla ser que cau fins a l'últim. Això és un concepte que a vegades teníem tots, de que hauries de garantir molt la dimensió europea del teu projecte i aquest impacte d'això, i llavors aquí m'estic una miqueta contradit per dir a veure com se lliga una cosa amb l'altra. Vale. Sí, és que de fet tenen, diguem, aquestes dues coses tenen orígens diferents, o orígens de política diferent. En el cas de la varietat geogràfica com a quart criteri de desempat, va ser un requeriment que va ser el requeriment del Parlament Europeu i en especial dels IUTF. Vale? Bueno, els IUTF, los menos performance, perquè d'alguna manera es veiés afavorit aquells consorcis que tinguessin més diversitat en quant a incloure partners no sempre de països forts, vale? Des del punt de vista d'I+D, d'innovació i tal. Vale? I per això va quedar reflexat amb això, amb aquest punt d'aquí. Els IUTF també van demanar modificacions en lo que era, per exemple, el widening, tota aquesta política horitzontal. Hicimos una presentación la semana pasada del tema de widening, que por cierto, mea culpa porque aún no he colgado las presentaciones y el vídeo, ¿vale? Dejadme mañana que lo cuelgue, pero va a ser dijous de la semana pasada, en el cual un dels punts importants és que el widening ja no és només el teaming i el twinning, ¿vale? O el cost, ¿vale? Aquestes tres coses, o era shares, quatre, ¿vale? Sinó que hi ha dues coses que són superinteressants i que jo penso que com a universitat us ho podíeu plantejar. Una que eren lo dels Innovation Hubs, sí? I després una altra que és el Hop On. El Hop On lo que dice es que si tú en un proyecto que está funcionando, ¿vale? Detectas un momento que hay una necesidad y que incluir un partner con un perfil X sería muy bueno, pero que claro, ya tienes cerrado el presupuesto y tal, pero que por las acciones, pues mira, incluir un cliente de no sé qué para que me haga un testeo de esto que estoy haciendo estaría muy bien. Si tú detectas alguno de estos posibles partners en un IO13, ¿vale? Puedes hacer una acción de hop-on en el cual ese partner lo puedes incluir dentro del consorcio y el widening lo que te paga es el presupuesto de ese partner para que no tengas que utilizarlo del presupuesto del proyecto. Claro, eso puede estar muy bien, por ejemplo, en ejemplos que te comento como ahora, es decir, tú estás desarrollando una tecnología y dices, hombre, pues me iría muy bien que lo testease un cliente de Chequia o de Polonia, significativo de este sector. Oye, pues que sepas que lo puedes incorporar sin tener que hacer una amendment a todo el proyecto y toda la historia, sin tener que consumir, digamos, presupuesto de tu proyecto, porque con una acción de hop-on ya te viene el presupuesto de ese partner, solo tienes que describir cuál es el proyecto y qué actividades le vas a hacer dentro del proyecto, ¿vale? Y aquest es la segona, digamos, de las condiciones que consiguieron introducir los IU13 en Horizon 20, en el programa Marco. La primera fue esta, el criterio de desempate, el 4, y la segunda ha sido esta, introducir lo del tema del hop-on dentro de lo que era el widening. También pretendían introducir el tema del hop-on en el EIC, pero ahí ya fue como que no, porque el premio ahí es la innovación y los más buenos. Entonces, no. ¿Vale? Això en quant a la variació geogràfica. ¿Vale? Després està el que dintre d'un projecte el que lo que valoren positivament és que incloguis tota la cadena de valor. Clar, ahí la cadena de valor no són només proveïdors tecnològics i recerca i un post que envolta aquests dos grans actors principals. I per això lo d'inclusió també d'actors del territori. ¿Vale? Llavors, ja que has tret el tema del widening,
Encara ho estem mirant, això no sé si ho hem mirat bé i tot, però a nivell d'universitat hem trobat a faltar, i centres de recerca, diguem, hem trobat a faltar, o encara trobar tot el tema també de participació ciutadana amb el tema de la ciència, difusió científica i tot això d'aquí. L'antic programa SWAF, diguem. Sí, el SWAF, sí. Ens havien dit que s'havia incorporat a Widening, però... No s'ha vist. És a dir, tal com ho era antes, no. Lo que sí que s'ha incorporat la filosofia de SWAF, ¿vale? Como actividad en el paquete de en el programa, en la parte de plan de difusión y de diseminación, ¿vale? Que está muy bien visto, está muy bien valorado. Pero es eso, SWAF tal y como lo conocemos, no continúa. Y finalmente ya la última pregunta, lo del LAMSAM, obviamente es un cambio interesante y había de hacer la pregunta. Sí. 40% dels tòpics a partir del 2023? Sí. Deixem que t'ho faci aquesta la pregunta. Vol dir que molts dels financial officers ara es tornaran technical officers? En comptes de revisar factures, hauran de revisar deliverable? Clar, vull dir, aquesta és una petita revolució també dintre de les agències. Per això els perfils que s'estan agafant a les agències i que s'estan transferint són perfils més tècnics que no pas administratius. Vale? I perquè sí que és cert, tu te'n recordes que vaig fer una presentació, no sé si era aquí o a Erin, ¿vale? Me'n recordo el 2013, que la comissió va dir que per 2020 volia reduir un 30% al personal de la comissió. Pues estamos en ello. Claro, si hay menos gente de la comisión, quiere decir que, pero tienes más proyectos, pues de algún sitio los tienes que gestionar. Claro, por eso generas agencias y por eso engrosas agencias de personal más barato que pueda hacer el seguimiento y la implementación de esos proyectos. Y entonces ahí tienes gente, obviamente, de gestión administrativa y económica, pero los perfiles que piden en las agencias muchas veces son más especialistas de la temática concreta del departamento donde tiene esa necesidad de perfil. Pero sí que es cierto que, claro, se le va a pedir más al officer que sepa de la tecnología o que sepa del sector o subsector que está gestionando, obviamente. ¿Vale? Me sembla que era una pregunta que feia la Núria per aquí. ¿Afecta a Tot Horizon 2020 o a una part concreta del programa? Això ens ho han dit al comitè estratègic, és a dir, a la part de clústers. ¿Vale? Y digo, ¿y sería el 40% del proyecto o del fondo repartido en format LAMSAM? No, es la tipología de formato de los proyectos. Es decir, el 40% de los proyectos, en lugar de ser IA, IA, lo que sea, además pondría y en formato LAMSAM. ¿Vale? Entonces, y aquí la Ida pregunta sobre... Hacemos youtubers, haciendo un directo. Entonces, aquí dice... Sobre les associate countries, hi ha certa confusió. En la data d'assignatura de contracte, el projecte convidat de finançament, està assignat l'acord d'associació, tancament de la convocatòria. Sí, a veure, sí, hi ha aquí una data, un triqui. Los que se han firmado ahora, los que se firmaron el 26 de en septiembre y en octubre, lo que dice el reglamento es que los partners de esos países pasan a ser países asociados con carácter retroactivo, es decir, desde el lanzamiento de Horizon Europe, ¿vale? Se supone que los otros también tiene que ser así, pero eso también depende de lo que firme el acuerdo de asociación, ¿vale? De lo que sea el contenido de acuerdo de asociación de cada uno de esos países. ¿Vale? Podría darse el caso, por ejemplo, en el caso de Marruecos, que firmase un acuerdo de asociación el año que viene en el cual diga, oye, no, como yo tengo que contribuir, solo voy a contribuir a partir de este año. Entonces, eso no tendría carácter retroactivo si tú tienes un partner de Marruecos que haya ganado un proyecto, que esté en un consorcio que haya ganado un proyecto este año. ¿Vale? Es decir, lo que se puede decir que es que por ahora los que han firmado el acuerdo de asociación tiene carácter retroactivo y la filosofía es esa. Pero sí que es cierto que no todos los que están negociando el acuerdo de asociación igual incluyen
incluyen una cláusula que no que diga que no, que es desde el momento que se firma el acuerdo, ¿vale? Lo que quiere la comisión es eso, para evitar líos. Pero como todo, es una negociación. Sí. Sí, hola, gràcies per la presentació, molt útil. Et volia preguntar en relació al que has comentat de la integració de les ciències socials, que ara sí. És obligatòria, no? Que abans era per tòpics específics. Sí, ara és obligatòria. Sí. Volia preguntar per dues estratègies, no? L'estratègia d'integrar ciències socials, investigadors i investigadores en ciències socials als equips, i l'altra seria entrar com a partners en ciències socials en consorcis diversos, no? Sí. Llavors, d'aquests dos escenaris, si teniu algun input de coses que estiguin funcionant, ja has mencionat que sí. Els equips funcionen bé, o quina sí. Una miqueta és l'experiència i el que s'espera d'aquesta integració. Sí, gràcies. Vale. Mira, sí, hi ha dues coses, per exemple, i es puc contestar amb aquesta perquè és un dels aspectes que m'afecta molt en el cas del clúster 3 de seguretat. En el clúster 3 de seguretat hi ha tòpics, per exemple, que són de lucha contra la violència domèstica. ¿Vale? I aquí hi ha una part que és desenvolupament tecnològic, però el tòpic diu específicament i de que és obligatori incloure actors de la societat civil i actors que són com d'ajuda a la víctima. ¿Vale? Està clar que aquí vull dir, no, a part de, jo què sé, pues, està parlant de violència domèstica, no només contra les dones, sinó també, per exemple, està parlant de violència contra les persones grans o persones amb dependència, situació de dependència i això. Aleshores, està clar que aquí el que diu és que pues, psicòlegs, terapeutes, tot aquest tipus de gent o treballadors socials, ¿vale? Haurien de formar part del consorci. ¿Vale? I després, per exemple, que ja sí, jo que sé, m'estic inventant un GNV, un Atos, perquè aquests són els actors tecnològics de mi part, pues que s'inventen una pulserita o una d'estos de quan la persona està mal, pues jo que sé, levanta un dedito així i ja sale una senyal d'emergència d'estar en una situació de risc. ¿Vale? Aquesta seria una forma en la qual els teus clients, per dir alguna cosa, passen a ser partners per ells mateixos. ¿Vale? Es decir, están bien vistos y bien valorados porque el mismo tòpic pide ese tipo de perfiles. Després hi ha d'altres tòpics en el qual, per exemple, en els que s'han de desenvolupar productes o serveis que ja estan en un àmbit com molt a prop del mercat, en el qual ho diu a vegades de forma molt sutil, però clar, si ja estàs pensant en algo que estigui quasi preoperacional o que en un futur pròxim sigui preoperacional o un pilot o precomercial, ¿vale? El que no dona sensació de que tens intenció de que allò sigui comercial és que oblides la part de customer, d'experiència, de psicologia, d'acceptació del producte per part de la societat. Clar, això, per molt bons que tinguis enginyers i tal, si no inclous dintre de l'equip aquesta gent, que no són tequis, ¿vale? O comunicació amb el client. Vull dir, te diran que la proposta no està completa. I no perquè necessàriament diguin que en el tòpic que has d'incloure aquest tipus de perfils, sinó perquè, per lògica, ¿vale? Entonces, vull dir que hi ha dues opcions. O aneu sols perquè el tòpic ja demana aquest tipus de perfil, o aneu amb els companys tecnològics perquè quan més a prop del mercat, més sensació seriosa de que allò se convertirà en un producte o un servei s'inclous un equip multidisciplinar. Vale? Sí, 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 sí. Alguna pregunta més? Espera, hi ha alguna cosa al xat? No, per ara no. Vale. No sé. Doncs ja està. Sí, hem acabat abans. Un minutet més. Ja, ja no. Estan mig morts, pobres. No, és veritat que d'aquí a desembre
Déu-n'hi-do els canvis... Han passat moltes coses i moltes coses més que han de passar. Sí, exacte. O sigui que ja deixa. Doncs, si no us sap greu, doncs farem una mica de cloenda aquí. Sí. Marina, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Molta d'aquesta informació que a vegades per allí de parlar. Sí, perquè la càmera està allà. Ves? Hola. Vale. Moltíssimes gràcies per aquesta presentació. És allò que dius, que amb les xarxes sembla que tinguis molta, molta informació, però si t'ho posen tot així concentradet amb una horeta i mitja o dos, va molt millor, molt millor. Per tant, moltíssimes gràcies també de tenir-te aquí, físicament, amb 3D, també, com ha dit el vicerrector. Un plaer, la veritat. Això també està bé. I amb tots els que heu pogut assistir presencialment i virtualment, espero que sigui... que hagi sigut molt útil, i qualsevol cosa, doncs, també aquí estem per poder resoldre-li com mi. I per fer partnership. I per fer partnership, d'acord. Sí, cunya publicitària. Això sempre. Molt bé, d'acord? Doncs moltíssimes gràcies i fins una altra. Gràcies.